hem pogut valorar les conclusions de l'auditoria que es va encarregar, després de també haver desenvolupat l'informe jurídic no? per part de, dels serveis jurídics i tècnics de, de l'Ajuntament de Barcelona, i a partir d'aquí alguns dels acords importants que, que hem acordat, que hem pres, és específicament doncs, donar trasllat a Fiscalia de tota la informació, de tots els resultats de l'auditoria. També hem decidit que a la vista de les conclusions d'aquestes diligències d'investigació de Fiscalia, doncs, el Consell d'Administració de Barcelona Regional decidirà doncs, la possibilitat d'interposar eh, o de demanar el rescabalament dels danys o les possibles responsabilitats que es derivin.